Avui jugarem a l'aranya. Al meu col·le li diem lo cocodril. Jo només sé que era el millor. Estem a les escoles Sant Miquel de Deltebre i tenim una aranya preparada. Eusebi. Engresca't! Una sèrie de Berti Iau. I arranca la caceria. Eusebi té un objectiu fixe. Aquí agafarà. S'està fixant molt en Maite. No té res a fer i l'agafa. L'aranya s'acaba de fer més gran. Eusebi i Maite paguen. A veure per qui anirà, no? Cristina i Josep passen. Júlia també. Termi també. Mercè s'ha quedat. Intenta fer 4 quiebros. I... ho aconseguirà? Ai! Ai, ai, ai! No està trobant cap espai. I han agafat a Mercè. Ja en són 3 a l'aranya. Qui quedarà l'últim? Estan planificant a veure si poden agafar. Comencen a córrer. Cristina i Josep han passat. També ho ha fet Termi i Júlia i s'ha quedat Cristina. Cada vegada és més xocotet i s'ha quedat allí detrás. Ai, ai. Aconseguirà passar o no? I no, ha desistit. I l'aranya creix. L'aranya està formada per 4 i només queden 4 participants. Comencen a córrer. Júlia ha passat, Cristina ha passat, Josep ha passat. Qui no ha passat? Aquí han agafat. Efectivament, a Terni. Si t'està agradant aquest vídeo, no t'oblidis de subscriure't i compartir. Queden 3. Qui quedarà? Va anar per algú. Cristina va per davant. Josep i Júlia per detrás. Júlia passa, Josep passa. I... ui, Cristina. Ai, Cristina. Ai... quin quiebro. No, i l'ha tocat. Termi. L'ha tocat, per tant, Cristina paga. Queda Josep i queda Júlia. A veure qui passa. Josep ha passat. I Júlia... clar, que cada vegada és més complicat. Finalment, Júlia... acaba desistint. Tenim guanyador, Josep, enhorabona! La meva estratègia era clara. Era que només me fixava en un objectiu i este no passava. Així el que passés, esta persona no passava. I cada vegada agafar-ne el dret. I no va funcionar. Sí, no va funcionar. Però al final...
supercontent, he guanyat el primer joc que guanyo en la meva vida. No, ja no sé ni què dir tampoc ni què fer, vull dir, he guanyat supercontent i espero guanyar-ne molts més. Sí! La IA. Sí, estic molt content d'haver guanyat. L'opinió és de IA, saps? Sí, estic molt...